En gairebé un any, entre el març de l'any passat i el febrer vinent, un equip de tècnics socials, mediambientals i tecnològics de la Diputació de Barcelona hauran auditat 1.600 llars de famílies vulnerables que viuen en 212 municipis de la demarcació. Els serveis socials de cada ajuntament han facilitat el primer contacte entre els afectats i els tècnics. Mitjançant monitoratges dels consums, han fet una base de dades i, un cop interpretades, els han explicat com ser més eficients per viure una mica millor. Ho explica Pau Aguiló, de l'Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental. Una sèrie de dades socials, dades de salut, estat de l'habitatge, hàbits de consum, etc. Tota aquesta informació que anem recollint, doncs, bueno, serà el que ens anirà marcant l'assessorament que anem donant a les persones per tal que puguin o disminuir el seu consum energètic o millorar el seu confort, depenent dels casos, el seu confort energètic. És una primera fase en la qual, de moment, es fan petits canvis, com posar leds, canviar de companyia del subministrament o gestionar ajuts socials que pertoquen. Ho explica Ània Pluma, arquitecta i responsable de l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona. Parlem de dos tipus d'actuacions diferents. Les més immediates són a nivell de tarifes, de mirar les factures que realment estiguin pagant el que els hi toca pagar, o bé pel seu consum o bé per on estan en el llindar social, perquè tenen possibilitat de tenir rebaixes. Llavors aquí és un canvi molt ràpid a nivell de factures. I per altra banda, el fet de col·locar els bombetes LEDs, de posar reguladors de consums, airejadors, quan bullen l'aigua, que tapin amb l'olla, que no tinguin la nevera oberta, que apaguin els llums, que canviïn a bombetes LEDs. Tot això els hi fa notar una millora. Ara, no és la més important que podria ser, però sí és la més immediata. I per ells és molt important, perquè estem parlant de gent que a nivell de diners una reducció de factura els hi suposa molt. És un primer pas. En una segona fase caldria canviar portes i finestres i reforçar els aïllaments de les cases, segons els tècnics, però això no està previst. Els resultats finals de les intervencions se sabran al febrer, però el fet fins ara ja indica una tendència. Ramon Albornà, tècnic del Servei d'Acció Social, n'explica algun detall. Estem trobant que no un 30% de les llars que hem intervingut se'ls ha recomanat fer un canvi de companyia, se'ls ha gestionat un canvi de companyia elèctrica. Majoritàriament aquests canvis es fan per poder facilitar després accés a altres serveis, com poder ajustar tarifes a les de preu d'últim recurs, que se'n diu, que són les que estan més regulades i que a la pràctica acaben sent les que més estabilitat tenen per davant de totes aquestes grans ofertes que estan fent de descomptes i de tarifes planes, etc. En un 30% de les llars estem fent canvis de potència, estem baixant les potències, la gent tenim a les llars potències molt més elevades del que es necessita. Més dades, 3 de cada 4 persones ateses són catalanes i 4 de cada 10 són a l'atur. I una altra dada, 7 de cada 10 pobres energètics viuen en cases velles. Entre la primera visita dels tècnics a una llar i l'aplicació de les solucions passa mig any aproximadament. L'estudi l'han presentat al Congrés Mundial de la Smart City, que s'ha celebrat a la Fira 2 de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat.